hora, i és que la jutge Carmen Lamela envia a presó sense fiança a Jordi Sánchez i a Jordi Cuixart. Com dèiem, informació d'última hora, la jutge fa seva la petició de la Fiscalia que ha demanat. A Rambla, a Catalunya, estan concentrant més persones que criden votarem i democràcia. Us demanem una cosa: si detecteu algú que actua d'alguna manera violenta o actua d'alguna manera provocativa, intentant atacar els cossos de seguretat, els Mossos d'Esquadra, no ho permeteu, aïlleu-lo, detecteu-lo i desemmascareu-lo. Per llançar aquesta crida a la resistència pacífica. Ha arribat el moment de la resistència pacífica. Ha arribat el moment del compromís amb la presència nostra al carrer. Des de l'escoltisme català denunciem tots els atacs a la democràcia. Atentant i trepitjant els drets fonamentals de llibertat d'expressió, d'associació i de reunió. La llibertat immediata de les persones detingudes aquest matí. Aquesta convocatòria. Els hem garantit que podríem marxar, sisplau, tranquil·lament. Sortiu d'aquí i poseu-vos aquí, amb tota la tranquil·litat del món. Deixeu que la nostra policia faci la seva feina. Han fet un cordó per separar la gent perquè els Mossos d'Esquadra puguin entrar a donar cobertura a la sortida dels agents de la Guàrdia Civil.